Les falles són pólvora, són llum, són color, però també són música, perquè seria impossible concebir unes falles sense música. Però com es viu la vida des d'un músic? Com passen l'ofrena els músics tocant? Pues anem a saber-lo avui amb els components de la xaranga Garrofó que estan així en nosaltres. Estem en Carlos i Silvi, no? Bona vesprada, Carlos, què tal? Com estàs? Bona vesprada, molt bé. Pues en plenes falles ja, mira, te pille el material de la faena, no? Sí, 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 avui estem preparats per a fer així un poquet de batalla i un poquet de festa. Clar que sí. Nosaltres volem saber com es viu i com es veu la vida de les falles des del punt de vista d'un músic, perquè sabem que sou una part imprescindible de la festa, sense música seria inconcebible les falles, i volem saber, no?, com és això de tocar mentre se passa davant la xeperudeta en una festa de casal. Volem saber i conèixer la vostra part, Carlos. Pues la veritat és que darrere de l'instrument se veuen moltes coses, i bueno, quan passem per l'ofrena pues és un moment molt emotiu, és un moment molt bonico, i bueno, pues se sent una sensació indescriptible. Estàs fent una de les coses que suposo que més t'agrada, no?, que és la vostra dedicació, i passant, no?, una ofrena tan emocionant, tan sentimental, no?, i fent això que més vos agrada, no?, que és tocar. Sí, la veritat és que una de les coses que més m'agraden en la vida és la música. Entonces, pues, quan arriba aquesta època de l'any, pues, la veritat és que ja tenim ganes de que tornaren les falles i molt contents de que se puguen celebrar i que puguen passar i veure la Verge. Anem a parlar d'en Silvino també, que és, forma part d'esta meravellosa xaranga. Silvino, què és el que se sent quan es viuen les falles baix este instrument? Bueno, pues la veritat és que la música és algo molt bonico, entonces venim així a falles i una vega a l'any pues podem disfrutar d'este moment, pues que és de lo millor que té València, la veritat. Entonces venim, toquem, disfrutem i fem disfrutar a la gent, que també és algo pues molt important. Perquè la música està en qualsevol puesto, en qualsevol acte, no només la frena, sinó que una vesprada fallera en una xaranga també és molt divertida. Sí, la veritat és que així la festa no para. Són 4 dies, però són 4 dies que no parem ningú, ni músics, ni falleros, i al final pues alegrem un poc els carrers de València, que és una cosa pues que una vegada a l'any mos ve molt bé a tots, la veritat. Carlos, com és la vida després o abans de les falles d'una banda de música com la vostra? Després de les falles, el que més se ressentís és el llavi. El llavi és el que, al Sant Demà del llavi... Que descansar! Ese és el que me diu que s'hem passat un poquet tocant. Però bueno, quan estàs tocant, pues, això s'olvida, i el que volem és transmetre en la música la part tan important que són de les falles, i bueno, pues que se senca també la música típica de les falles en els carrers. Carles, venim d'uns mesos, 2 anys, molt roïns amb esta pandèmia de la Covid-19. La música és evident, no?, s'ha posat damunt la taula, que forma part molt important. Suposa que era també molt important per a vosaltres tornar. La veritat és que sí, més que res, perquè tiràvem això un poquet de menys, també. El ixir al carrer, també, pues, és molt bonico, també, pues, juntar-se en els músics, parlar, fer-te el cafè, l'esmorzar, xerrar en uns i altres, això al final, pues, ixa germanor que se fa, pues, també se tira de menys. Quants components, Silvino, passa per ací, ajunta una miqueta a Carlos. Quants components en això o en la banda? Ara mateix som 5 i, bueno, tenim... uns integrants que fan la música molt bona, entonces podem expressar tot el que tenim, i bueno, així la gent de la falla la veritat que ho disfruta, entonces no tenim cap problema en nosaltres disfrutar en ells també. Se toca per tota la ciutat de València, no? Allà on s'encomana una xaranga, una banda de música, allà que aneu. En qualsevol moment del dia. En qualsevol moment del dia. La veritat és que com és una cosa que ens agrada, bueno, quan fas alguna cosa i t'agrada, pues, no pica. Exactament, se fan més ganes. La gent ho té que disfrutar. La festa no només són, en aquest cas, les xarangues i els falleros. Al final, la festa és tot el món que ve a València, tots els valencians, tota la gent que aconseguim que aquesta festa pues, sigui una de les millors festes del món.
internacional, sempre diem tots els dies en les mascletes, no? Que això només passa així, que només som capaços els valencians de fer les falles i de transmetre, no? Tot el que se transmet des de la música, per supost, des de la vostra part, la llum, el color, els monuments, és que això només se viu així. Exactament, n'hi ha que viure-ho per saber-ho, el que ve repetís. I bueno, li ho recomana a tot el món. És una festa molt emotiva i bueno, n'hi ha de tot, no només és xarangues i festa, sinó que n'hi ha molts actes i és una cosa que la recomana a tot el món. Silvino, com ha sigut tornar a tocar en falles? Bueno, la veritat és que farem unes falles un polite, perquè estava el tema del coronavirus i ara mateixa, que ja pareix que la cosa s'està esplaiant un poc, pues, venim així amb moltes ganes i ja comença un poquet la marxa, no? De dilluns a divendres, una setmaneta que anem a passar-se-ho molt bé i volem que la gent s'ho passi molt bé. Parlàvem abans de la pandèmia, no? Que ha estat un moment molt complicat i per a la música també. Sí, per supost. La música ha tingut un paró. Jo que soc estudiant també de conservatori, ho han notat molt. No sé, les classes tampoc ara mateixa són del tot iguals, no han pogut anar tots els alumnes i això, claro, lastra tot el que és l'educació i el que ve a ser el poder fer música en conjunt. No, com si diguérem, no? Educar-se des de casa i que no és el mateix. Clar, perquè els assajos complicats, no? Fins fa poquet. Assajar ha estat un moment complicat. Hem tingut que ha d'aprendre a assajar online, ¿vale? Però bueno, s'hem adaptat. Videocrida, és exactament, s'hem adaptat molt bé i bueno, pues, al final, com en tots els sectors, ha sigut una època difícil, però bueno, ho hem passat al final i ara només pot vindre algo millor. Pues xics, estan ja tots els components que d'avui per a la vesprada d'avui no podem despedir, no podem acomiadar este reportatge sin una miqueta de música, val? Anem a veure. Exactament, anem a veure si vos agrada. Gràcies, Silvino, gràcies, Carlos. Moltes gràcies a tu. Charanga Garrofó en plenes falles.